Vam dir, bueno, doncs anem a convocar una assemblea per veure si això és veritat, si realment ens sembla bé a la gent que som els principals afectats, si ens sembla bé que hagin pintat totes aquestes zones de verd i que ens facin pagar per aparcar el cotxe al carrer, a més en zones que a mi almenys m'han rebentat el cotxe més d'una vegada. El primer punt seria de què ens queixem, no? Nosaltres hem fet un recull i, que no volem pagar aquestes zones que abans eren gratuïtes, aquesta seria una de les queixes, no? I l'altra, que no ens han avisat, que no hi ha hagut una informació com cal, que ens ho hem trobat, no? És una cosa que a Tarragona Centre l'estan fent molt grossa l'esplanada. És a dir, que tindrem que pagar tots els veïns 2,70 per zona blava, perquè no és el problema de la zona on vivim, sinó és tot Tarragona. Penseu que no podrem aparcar a cap més lloc. Així que anem-s'ho pensant tots.